Molt bones. Benvinguts al Suc de Pinya, un programa de Canal Marrec. Avui ens trobem amb el nucli de la pinya. Tenim Baix, Agulla, Contrafort i Crosa. En Keri, la Leia, Emilio i la Lucy. Amb ells parlarem de coses que passen al nucli. Bones a tots. Benvinguts. Bueno, el nucli de la pinya, galeres, que diuen també a vegades, no? Que estem aquí ficats en aquell forat que ningú ens veu. No sé, com es viuen aquests castells dintre en el nucli? Keri, tu mateix, que ets al baix. Bueno, nosaltres, de fet, l'anomenem Mordor, no? És a dir, ja són les terres fosques, allà veiem poc la llum, però a contrapartida es disfruta molt del castell perquè veus realment cap on anem, no? Són sensacions en allà... Són sensacions molt maques, perquè tant com pugen terços ja quasi saps si anirem bé o patirem. Hi ha posicions, com el de baix, que has de, aguantes molt de pes, hi ha posicions molt desagraïdes, com pot ser la crosa, però molt necessàries en un castell. No sé, Lucy, com ho veus tu, els castells de dintre? Com... Jo des de dintre lo veo lo que dice él, muy oscuro, pero con esa... Ay, que lo conseguiremos y aguantando. Hay veces que muy bien, otras veces te quedas una postura que dices que acabe pronto, pero con eso de sea lo que sea, esté como esté, aquí hasta el final. Treballar davant. Sí, el mateix, allà al mig no veu res, només sent les sensacions de si anar bé o no, i quan dius el que ha dit en Keri, que quan pugen terços ja dius merda, patirem molt o no patirem. I llavors estàs molt còmode i dius, avui sembla que això, i després te diuen que desmuntem peu. Au, vinga, dius, avui no pot ser això. Tornem a començar de nou. No, i a vegades dius, veus aquest moment que dius, no pot ser, avui que estàvem bé, que nosaltres ens notàvem bé, a dalt no els sembla bé. No els sembla bé, no està ben quadrat, o no hi ha... O qualsevol història. Qualsevol moviment. I Leia, agulla. Home, jo, nosaltres les agulles tenim la visió privilegiada. Nosaltres sí que veiem. Ells senten el castell i nosaltres sí que el veiem. El que passa és que, com deia el Keri, quan veus que no va bé i ells potser pensen merda, nosaltres ho pensem, però hem de donar, hem d'animar, hem d'estar donant força al castell perquè... De fet, diuen que així és com hi ha altres seccions, com poden ser gralles, que són els ulls dels castellers, les agulles, sou vista i oïda de baix, contraforts i clar... La visió deu ser brutal. La visió és privilegiada, això sí, sempre ho he dit. Vull dir, es veuen els castells d'una manera molt diferent, no? Sobretot quan els has viscut molt des de plaça, veure'ls des de dins impressiona molt. I després és la tasca de comunicació que fem, perquè sí que les gralles ajuden, però arriba un moment en què estàs tan concentrat, no? Sobretot als baixos, o s'està demanant tanta concentració que no escoltes. Llavors, aquesta és la nostra tasca, fer una mica de comunicació dins del castell, ajudar a mirar que el baix estigui bé, que tothom estigui bé i fer el que calgui perquè tot vagi bé. Dius que tant de contraforts, baixos, no teniu visió. Vull dir, esteu com a les fosques, a Mordor, que deia en Keri, no? Vull dir, aquesta sensació d'angoixa per estar allà dintre, o en el cas que quan cau un castell, el no poder sortir, l'estar allà tancats, noteu aquesta angoixa dintre del castell? No. No, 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 és el contrari. Poder som dels que ens sentim més protegits. Més protegits perquè, bueno, tens moltes mans al voltant... saps que abans no arribi, no arribarà, rarament arribarà un cop directe a tu. Vull dir, sempre passa, un castell quan s'ensorra, va trobant, doncs, peces pel camí abans que van parant aquella caiguda. Que van parant la caiguda directa. És que si és veritat... Llavors, és purament el fet de, el que dius, de no poder sortir si has quedat amb una mala postura... Però, bueno, com que estàs una mica basat al dolor, vull dir que no és una cosa que te preocupi. El moment aquest que quan cau, demanes que tothom apreti perquè des de dalt no caigui de terra. Clar, perquè si tothom se comença a apartar, demanes que tothom s'aguanti, no? I al moment, ja sortirem d'allà. I serem allà. I, a més, saps que és una feina lenta. Vull dir, és una cosa que diguis, hòstia, sortiu del cim, que m'esteu fent mal. No, saps que s'ha de mirar primer si algú s'ha fet realment mal, s'ha de retirar aquella gent, i llavors, bueno, quan et toqui sortir, sortiràs i ja està.
tasca una mica també de les agulles, que hem de dir el capdavall, llavors ja avisem una mica, i clar, ells més capdavall no poden fer-ho, però ja saben que la cosa ja, ja ha anat malament, i molt, bueno, recordo també, per exemple, en Sant Jaume, això, demanar calma a dintre, no, nois, tranquils, que surtin els a dalt, que tal, respireu, i llavors mantenir una mica la calma dins del nucli, això, que ens quedem més protegits, amb aquesta part tenim una mica més de sort, però bueno, i és això, és aguantar. Sí, perquè a vegades t'espera, ja ho notes com va caure. Sí. Es nota. I aquella primera segona et poses més tens i dius, ja està, i te quedes allà així perquè dius, aguantaràs més de cop. De fet, sí, hi ha un zoom inicial que es veu, això m'ho van dir un cop, que ho notaves i és cert. Ho notes que el castell... Hi ha una vibració, no? Abans sí, és com una baixada i... Una lleugeresa de pes, la notes, però mai... I en aquell moment te poses tens i... I ja saps el que toca. I concentrat allà fins que surtin des de dalt. És això que comentaves, no? El fet que quan es nota que cau hi ha aquella pressió extra de la pinya, sí que és veritat de contraforç i tal, trobo que tots hi ha aquella pressió, però les coses... Les coses. Les coses estan allà dintre... Sí, sí. Sota del baix. I ho pateixen. I te apreten más y si tienes la postura bien, vale. Pero como estés así, notas que te ahogas, te presionan. Dices, bueno, que salgan pronto, a ver si puedo... Demanes calma, però agilesa. Sí, perquè... calma, però anem fent. Sí. Calma, però organitzant-te per sortir. I te preocupen más por los... No ens encantem. Por los que caen que por tu, por ti misma. No, és el que parlàvem d'una posició que... tristament desagraïda pel fet que és una posició molt dolenta, però molt necessària, sobretot pel tema baixos. Quan hi ha una càrrega d'un castell, crosses són molt importants. És molt important. Crosses, contrafort, vull dir, al final un castell ha d'estar bé de tot arreu i dels fonaments, vull dir, és essencial. Si no està bé dels fonaments, no es va bé, no es va bé. I fan una feina que si et carrega massa cap a un cantó pots fer alçar una mica més la crosa, vull dir que inclús aguantar-te les cames en cas que t'aboquis endavant, vull dir, és una feina brutal, sí, sí, sí. Després, amb el tema de castells, aquest any, aquesta temporada passada, Marrecs ha tingut, estem d'acord, no?, una molt bona temporada, la millor, concurs... Clar, aquí hi ha un treball previ que s'està fent. El tema d'aquest treball, es veu de diferència entre la gent que esteu al nucli o esteu a Pinyes amb la gent que realment puja a tronc, com se sol dir, que hi ha aquella petita diferència entre la gent de tronc i la gent de Pinyes? Bueno, jo personalment em faig amb tots, vull dir, no la noto d'aquesta diferència, vull dir, em sento tan vàlid com ells, igual que em valoro les crosses, els contraforts, les agulles, vull dir que no... Clar, que realment és més mèrit que mèrit de tota la colla, vull dir, no hi ha realment aquesta diferència, no?, entre tronc i Pinyes, diguéssim. Jo ja t'ho dic, jo personalment no la noto, vull dir que em sento... Jo crec que és important estar un tap, és el fet del que parlàvem, que normalment sempre s'ha parlat o s'ha intentat diferenciar entre tronc i la resta. Els pinyeros dels tronquetis, parlem amb la nostra gent. Sempre diem, nosaltres què som? Pinyeros o tronquetis? Perquè ja no som ni res, ja ens haurem d'estar nosaltres solets. El tema individual, que hi hagi algun d'això que pensi, hòstia, jo faig això. A més, igual si estic de crossa, com si estic d'aquí... L'ego no és igual per totes les persones, vull dir, llavors cadascú s'ho agafa com s'ho agafa. Hi ha més gallitos, hi ha de dobro, vull dir, llavors, dins d'això... Parlant d'egos, i el que parlàvem de la temporada passada, vam innovar amb castells que Marrecs no havia fet mai, un 7 de 8... un 3 de 9 que va quedar amb intent, desgraciadament, i volia fer èmfasi amb un pilar. Pilar de 6. Ets la baix, en teoria, baix. La tècnica no volen que diguem baixos titulars, tots estem allà mateix, però ets la baix del primer pilar de 6 d'aquesta temporada, els dos carregats. Què tal, aquesta sensació? Ui... O sea, es una cosa que te sube la adrenalina y dices, lo he conseguido y bueno, es una sensación que no sé cómo explicar. O sea, la primera mujer, seis, pues a por más. Ara que falta que ens apretin a veure si ens volen donar el pilar de 7.
Descarreguem primer el de 6, però... El de 6, sí. Però anem al de 6. Tenim feina pel camí, sí. Sí, hi ha molta feina. Altre dels castells que volíem parlar amb vosaltres, que esteu aquí a Mordor, és el 3 de 9 Montfolra. Castell que l'any passat, la temporada passada, ens van quedar amb aquella sensació agradolça. No sé com ho vau viure vosaltres a plaça. Plaça del Vi estava petada, era un dia propici, era la diada. Portàvem assajos molt bons i vull dir, realment es podia treure, però no sé, jo em vaig quedar amb la sensació que encara teníem feina per fer. Vull dir, jo em vaig quedar amb la sensació que ho podíem haver aconseguit, crec que ens van poguer una mica els nervis i és un castell que ens l'hem d'acabar de creure, entre tots. I em sembla que, sí, que va per aquí les coses. Vull dir, apretem fort els assajos, que ho veiem, que el patim i que sapiguem que és un castell que es pot moure, igual que els altres, que no cal que ens posem nerviosos perquè tremola i... Hem d'anar. És un objectiu prioritari, jo crec que sí. Molt bé. I el 7 de 8, també un altre castell que Marrecs va carregar per Sant Jaume i hem descarregat a concurs. És un castell que tampoc havia fet Marrecs. No sé, Leia, si estaves a... Sí, estàvem... Bueno, de fet, també és important dir-ho, Marrecs és de les poques colles que els castells de 4 o les construccions de 4 té 4 dones fent d'agulla, vull dir, són posicions importants i per la reivindicació, no?, de la dona en el món casteller, que no només... Tenim una cap de colla. Això, per començar, i una cap de pinyes, també, sí, de pinyes, i mainada. Vull dir, que moltes vegades sembla que només puguin pujar o només serveixin per alleugerir els castells i també podem demostrar això, que tenim fermesa, que podem aguantar castells. Un 7 de 8 és un castell complicat, els 4 que tremolen molt i s'han de treballar molt i llavors és un castell on has de tenir fermesa i aquest any els hem resolt, ens les hem vistes, però molt bé. Vull dir, jo crec que aquests castells estan treballats. Després els disfrutes molt bé, eh? Vull dir, primer caus una mica terra, que dic jo, i coses, quan tothom s'ha marxat, llavors és quan et tremolen les cames, però, vull dir, són castells, bueno, jo per mi el de Sant Jaume, que el 7, que el vam carregar, jo el veia molt descarregat, la veritat, i la il·lusió és màxima, perquè és la feina de tots. No, i és un 7 de 8, jo crec que com a colla... és un castell de colla grossa, vull dir, un 7 de 8 et dona un marge bestial. Puja molta bestial, gent, puja molta gent. Vol dir molta que tens gent preparada, tens gent preparada, que si tens una baixa amb un 4 de 8, amb un 5 de 8, sempre, pues, bueno, tens la suplència, no? Vull dir que això suposo que és important. També aquí es veu la feina que es fa a pinyes amb el sentit de castells compostos, com poden ser un 5 de 8, un 7 de 8, qui vi tota aquesta gent aquí? Això per això són tan importants els assajos, vull dir, per això els assajos, a vegades la gent li sembla que els assajos només s'ha de venir diades, abans de diades grosses, d'allò, no? Vull dir, els assajos s'ha de venir sempre que es pot, perquè s'han de provar aquestes coses. Són importants. Vull dir que està clar. És que ara us volia demanar tots quatre, això és un atracament per part meva, una anècdota de la posició que vosaltres teniu, del temps que porteu fent castells, una anècdota des de dintre, que, no sé, Lucy, tu de crossa o de baix, per exemple, no sé, una anècdota. Bueno, yo de crossa es esto, que cuando, por ejemplo, en la torre estamos tan intentando que entras como ventosa, y luego te pones la posición y dices, uy, que hay aquí. No es fàcil ni esmocador. Dices, bueno, va. I rius. Ni es fàcil ni esmocador el que trobes allà. No, no és un mocador ni el metgero, no, no. Però bueno, s'aguanta i divertit. Diu, vinga, va, continuem. Emilio. Uf, anècdotes. Anècdotes o sensacions que hagis tingut amb una diada, amb un castell en concret o... Home, d'estrès, a vegades. Més aviat és d'estrès. Vale, un castell límit. Sí, però no pel castell en si, sinó per la gent i això.
y dius, no puede ser que una cosa que tens assajada això y siempre igual, ¿sabes? Yo dius, tothom aquí, això aquí, m'apeta aquí, me molesta, y tio, t'apeta, es normal, ¿on estem? Fent pinya, ¿no? Evidentment. No podem dir, deixem l'espai, ¿no? No, estem allà apretats i quedem com quedem. I si va bé així, t'has d'aguantar. Dic, no ho entenc com la sensació aquesta que tothom, ai, que no sé què, ai, aquest braç a la mà, no sé què. Sí, que sembla que t'estan... Que t'estan dient cada dia l'assaig. Que hi silenci, no sé què. Dius, si són coses importants, vale, si no, doncs la gent continua igual. Dius, però tan important és el teu braç que estigui així o això? Sempre que no te facis mal, vull dir, exacte, és aguantant, ja. Són dos minuts. Exacte, això, dius, la sensació aquesta de dir, ostres, una mica de sacrifici jo per dir, m'aguanto tot un moment aquí, no? Ja està. Laia, agulla. Bueno, aviam, no sé, o com a molt dir la frase aquesta que es diu, no? Menteixes més que una agulla, no? El fet és aquest, clar, nosaltres estem allà, estàs veient, tu has de donar, la nostra feina també és molt psicològica, perquè estàs veient que estan patint i estàs veient que encara queda molt de castell, doncs els has d'animar una mica, si estàs, a vegades tu mires i vas dient, mare meva, això com va, però clar, si els dic, nois, va molt malament, no va bé, tinc el quin que se m'ha girat completament, o el que sigui. De la cuina al menjador, que se sol dir. Llavors dius, ui, vinga, va, no? Bé, ara no els hi dic perquè si no, no em faran cas. Però, no, això està mal parat, o vinga, va, ja ho tenim. Llavors intentes animar-los i ja els hi vas dient com va tot el castell perquè ells sàpiguen que els hi queda poc, o el que sigui, però sí, molt això, no? Clar, molts diuen, ja no et faré mai, ja no et faré més cas, no? Perquè si tu dius que va bé, és que la cosa... Però clar, és el que hem de fer, vull dir. Sí, però calma, una mica de calma. I donar molta calma i donar tranquil·litat, preguntar sempre al baix com està, algun cop inclús bufar-li, no? Si fa molta calor, bufes, intentes donar una mica d'aire, no? Recordo un cop amb en Keri que li vaig dir, què necessites? I em va dir, respirar. Doncs bé, què puc fer-te, no? I no puc fer-te més i ja està. Keri. Bueno, jo, sobretot des del principi, el principi d'haver començat aquí a Marrecs, que... bueno, vaig trobar el fet de no havia estat mai dins una pinya, de cop i volta pues, et posen a fer de baix, i bueno, és el fet de, que no t'imagines que allò pugui ser així, no? Tenir una persona cara a cara, tal i fot que fumi, com que no fumi, vull dir, allà s'olora tot, peus i altres, sí, vull dir, realment et tornes un, no? Sembla que estàs amb la parella al llit, vull dir, que es pateixen, bueno, em dono la sensació, descarregar un castell és com un bon polvo, no? Doncs, vull dir, es passa... Tot aquell canvi, Sí, no? Es passa dels gemecs, no? el suar, vull dir, al final arriba la descarregada, no? Vull dir que és total... Bueno, llavors diuen que hi ha una frase que diu que el que passa al nucli queda en el nucli. Això se diu molt. El que passa al nucli, bueno... Això deu ser l'home així. Esteu d'acord amb aquesta frase, doncs? Esteu d'acord amb aquesta frase? Sí, pensa que és això. Hi ha molt de roce. Molt de roce. I n'és voluntari, a vegades. Suposo, eh? Depèn qui tinguis al costat, no? No, llavors és una frase que realment fa nom al que passa allà baix. I que fas complicitats, també una de les coses que és important és tenir un pèl de confiança, tu saps, ja no només amb els baixos, sinó amb els segons, com treballen, com no, llavors això et fa, penses, doncs mira, ara passarà això, o sigui, ja saps com va, només entrant, no? Molt, jo valoro molt tenir una bona relació amb les quatre persones que m'estan rodejant, vull dir, si tu tens una bona relació, realment tot irà molt més fluid i molt més bé, que no passi, no suportes aquest, que llavors, si convé, l'apretes més, no? Vull dir, no... Aprofites el moment de les carregades, sempre. Vull dir, bueno, és molt important tenir bona relació. Bueno, companys, Luci, Emilio, Laia, Keri, gràcies per haver vingut, gràcies per explicar-nos les vostres històries, les nostres anècdotes. Nosaltres, bé, comentar-vos que ens podeu seguir Canal Marrec, @CanalMarrec, @Marrecs, per Facebook, per Instagram, totes les xarxes socials que de moment en tenim, pels streamings, a les diades, que les fem totes amb streaming. Donar les gràcies a aquest gran equip que tenim aquí al darrere, vosaltres no veieu, però nosaltres sí, que és en Bigotis, en JR, en Rusto, en Raül, en Pau Gaia, en Lluc. També els nostres patrocinadors, Cub Telecomunicacions i Ginser,
que son los nuestros patrocinadores, y los colaboradores, como puede ser Xerigots, que es el que nos posa una miqueta del al tapet, Construcciones Congos, que nos ayuda mucho también, y JR Disseny, es aquella empresa que nos fa això, entre otras cosas, cartells, pancartes y demás, y nos fa aquests logos. Gracias a todos y nos veiem a la propera. Muchas gracias. Gracias por venir. Venga. Venga.